Gràcies, senyor president. Senyora consellera, la burocràcia és un dels principals problemes dels empresaris de Catalunya. Els autònoms, els empresaris, els emprenedors veuen com cada dia aquestes càrregues burocràtiques lastren la seva competitivitat, també la seva productivitat, perquè a Catalunya tenim un excessiu marc normatiu, un marc normatiu molt intervencionista, que aquest intervencionisme frena les decisions polítiques i d'inversió i també generen molts tràmits administratius que són una gran llosa pel sistema econòmic. Aquest intervencionisme, com deia, provoca també un retard en les autoritzacions de les llicències que no només demoren els projectes, sinó que també afegeixen uns costos que són majors per les petites i les mitjanes empreses, que veuen com aquestes càrregues administratives i aquestes lentituds tenen que dedicar molt de temps i molt personal i, per tant, estan absolutament desbordats, i les diferents administracions carreguen excessives obligacions sobre el sector productiu. Per tant, nosaltres, senyora consellera, valorem i diem que no només el Partit Popular, sinó també els sectors econòmics veuen com aquestes càrregues frenen la competitivitat, frenen el creixement econòmic i també les inversions, perquè un factor decisiu perquè una empresa es vulgui instal·lar a Catalunya és valorar la seva burocràcia, i aquesta lentitud i aquest excés d'intervencionisme fa que moltes inversions no arribin. En aquest context, des del Grup Popular creiem que cal actuar des del marc normatiu, analitzant el marc normatiu, valorant totes les obligacions i càrregues que tenen els empresaris, valorar i verificar la seva necessitat amb criteris d'eficàcia i d'eficiència. També una qüestió molt important és una regulació sobre els principis de proporcionalitat i seguretat jurídica, i després en l'àmbit de la tramitació també és molt necessari eliminar tràmits innecessaris, superflus, que l'únic que fan és intervindre, però en canvi no el compliment normatiu. I des de l'àmbit de la governança, una administració ha començat una reforma, però creiem que ha de ser àgil, eficaç i molt ràpida. Per tant, des d'aquesta perspectiva volem saber què té previst el govern fer per reduir tota aquesta burocràcia al món empresarial. Gràcies.